Heu d'assegurar-se d'un dels nostres possibles perines que estan ja concentrant-se per fer-nos un pilar de quatre. Vol agafar-los per aigua, sisplau, que s'estan mullant. Bueno, és barata, s'arraixen, no? Ja, però després queda, no? A veure, vine cap aquí, vine, perquè després sortiran tots els corredors. Vol, un pas enrere. Anem a un paraigua. Sí. Vigileu que sortiran tots els corredors ara. Okay.
molt bé, que sí? La teva jaqueta. Ara anem a buscar.